Us vaig preguntar què podia fer amb uns calçots que havien sobrat d'una calçotada. Doncs la idea de fer croquetes de calçots m'ha agradat. He netejat els calçots, els he tret una mica d'arrel i una mica de fulla i els he enfornat a 180 graus uns 20 minuts. Els he pelat i els he tallat a trossets. En una cassola he posat 60 grams de mantega amb una mica d'oli i quan s'ha anat desfent 70 grams de farina. Ho he anat remenant durant 10 minuts perquè la farina quedi ben cuita i aleshores hi he afegit els calçots tallats, que han sigut uns 150-180 grams. Hi he afegit mig litre de llet i ara sí que no pots parar de remenar. Sí que hi he posat pebre, sal i anar remenant fins que queda aquesta textura. Ho he posat en una safata i ho hem filmat a pell, vol dir amb el film tocant i amb uns foradets perquè respiri. He posat la massa a la nevera fins l'endemà, que he marcat les porcions i he format les croquetes. Les he passat per farina, ou batut i pa ratllat. I les he fregit submergint-les amb oli a 170 graus. I en un minut aproximadament ja són fetes. Les he acompanyat amb una mica de salsa de calçots. Bon profit!